Falten molts pocs dies perquè arribi el Nadal i ja estem pensant en què regalarem als nostres familiars i amics. Alguns encara han de comprar tots els presents i d'altres, més previnguts, ja fan les últimes compres. Això li agradarà molt. Explica-ho a Josep Maria. Els dos llibres. Les fotocòpies. Les fotocòpies. Per tant, més moviment a les botigues i comerços aquests dies. Els botiguers tenen clar que no poden desaprofitar l'oportunitat. Es nota que la gent fa previsions, compra per Nadal, avançant, molta gent que mira, que ja tornarà, i per això d'aquí a Nadal oberts cada dia per donar el màxim de facilitats a la gent. Aquest 2014, però, no ha sigut un bon any. Les famílies encara noten el pes de la crisi en les seves economies i de retruc afecta el comerç local. Durant l'any ha estat difícil. De cara a Nadal sembla que potser no ho serà tant. Però bé, hi ha gent que ho ha passat molt malament durant tot aquest any i bé, el comerç està en crisi encara i potser encara trigarà una mica, però bé, hem de ser optimistes. Malgrat la delicada situació, apareixen nous negocis com el de la Dorota, que va obrir el mes de juny i que espera que aquestes festes afavoreixin les vendes. A Loges és una botiga d'artesania i manualitats d'artistes cardedeuencs. És una manera de dar oportunitat a los artesanos de por aquí, a los artesanos del kilómetro cero de proximidad, para que tengan un espacio donde puedan dejar sus cosas, mostrarlo a la gente y, bueno, por supuesto, vender. Ahora, en Navidad, eso es nuestra esperanza, vender un poquito, ayudarnos un poquito unos a otros. Per aquestes festes podem regalar productes fets a Cardedeu? En Pau, en Rafael i la Dorota ens recomanen alguns articles de quilòmetre zero. En quant a llibres, destacaria dues llibres de fotografia que han sortit ara, aquest mes de desembre. Un és Estela, Ermites i Esglesioles del Montseny, de Mariano Pagès. Hi ha unes fotografies nocturnes, un treball interessant. També hi ha el llibre de Martí Boada i l'Adresa Romanillos, del Parc Natural del Montseny, que han coincidit dos llibres sobre el Montseny. També destacaria la revista Vallesos, que parla de l'excursionisme, una revista cada mig any. I llavors també, de tema local, doncs, tots els fullets verdets, hi ha tota una col·lecció de la història de Cardedeu, però explicada pels nens en format de conte, que és el Cessi ja il·lustrat per la Maria Vidal i que properament també en tindrem una altra novetat. Com a estel·lar tenim el coixí de lectura, que és un coixí per poder posar el llibre i llegir còmodament, fet a Cardedeu per unes noies a mà. Amb el tema també de fet a mà també tenim aquests ninos fets en canxet, que estan fets per una gent d'aquí a Cardedeu, que hi ha els catalanets, hi ha uns àngels, i estan molt fets i són molt macos. Amb el tema audiovisual tenim el DVD que parlàvem de la televisió Cardedeu i els CDs i la música de la Damària Gelabert, amb l'últim. Amb el tema cultura també tenim un llibre de poesia maco fet per la Núria Pujolàs, que l'ha presentat aquest Nadal, que és un llibre regal encantador. I amb la línia més a Cardedeu tenim unes llibretes, uns calendaris fets, en aquest cas, el calendari del compàs que fem cada any, el calendari de la Pilar Hors i les llibretes amb Cardedeu. Esto son las cosas de una de las mamás que conocí, que también es periodista, pero ahora hace estas cositas, son collars de lactancia, que el niño puede jugar, puede morder, y la mamá al mismo tiempo es muy elegante. Eso, por ejemplo, es una colaboración de Vía de Fang, y la ilustración hizo Cinta Vidal. Las dos viven en Cardedeu. Hecho también, mira, qué bonita, una safata con estalada, feta a mano y feta a Cardedeu. Por ejemplo, agullas, muy buen preu, también feta a mano y feta a Cardedeu.